Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest ple ordinari de la Corporació del dia 30 de juny. Donem inici amb aquest ple i abans de començar amb l'ordre del dia farem lectura a la declaració de la Junta de Portaveus amb el suport dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Ciutadans, en relació als fets a la frontera de Melilla amb el Marroc del passat 24 de juny del 2022 a proposta de l'entitat local Santa Perpètua Solidària. Santa Perpètua Solidària proposa al ple municipal de Santa Perpètua de Mogoda el recolzament a la seva proposta de declaració sobre el compliment dels drets humans a la frontera d'Espanya amb el Marroc, a Ceuta i Melilla. Els esdeveniments que es van produir el passat 24 de juny del 2022 a la frontera entre Nador i Melilla, al Marroc, són un violent recordatori del fracàs de les polítiques migratòries de la Unió Europea. La mort de 37 éssers humans de forma violenta i amb el menyspreu profund per la vida i la dignitat de les persones és un fet que ha de ser respost amb contundència que la gravetat dels mateixos mereix. Mentre els ajuntaments del nostre país donen suport a les persones refugiades en ruta, a través de les diverses campanyes d'ONGs i del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, la solució que s'ha trobat per gestionar l'arribada de persones que fugen de la guerra, de la misèria i d'altres tipus de persecucions és l'increment de les operacions de control i de fronteres exteriors. Les imatges de centenars de persones amuntegades durant hores, sent maltractades i colpejades per la policia marroquina i sense rebre ajuda sanitària, mostra el racisme deshumanitzador envers els éssers humans en funció del seu origen i color de pell. Per altra banda, planteja el doble raser. Si les persones refugiades fugen de guerres africanes, Sudan, Iemen, o de guerres a Europa, Ucraïna, el tractament que reben és diferent. Resulta més sospitós que en vigília de la cimera de l'OTAN a Madrid es produeixi un assetjament policial als migrants africans en territori marroquí, amb requisa dels seus béns, desmantellament dels seus campaments, etc. Segons les organitzacions dels drets humans marroquins, forçant-los a l'intent massiu d'assalt a la tanca fronterera. Probablement, el fet de que el Marroc sigui soci preferent de la Unió Europea en moltes matèries, inclosa la migratòria i receptor de fons, hagi estat un element per posar en valor dita col·laboració d'una manera molt visible. La resposta, felicitant a les autoritats marroquines, és simplement inacceptable. Aquesta submissió a la lògica perversa de la geopolítica amb el Marroc ha de fer-nos reflexionar la ciutadania sobre quin preu humà, moral, ètic, estem disposats a pagar. Per totes aquestes raons, els grups municipals que subscriuen la present declaració a proposta de l'entitat local de Santa Perpètua Solidària acorden. Primer, condemnem la pèrdua de vides humanes a la frontera d'Espanya amb el Marroc i l'actuació de les forces de seguretat marroquines que van conduir aquest tràgic desenllaç. Segon, instem el govern de l'Estat a garantir una atenció sanitària adequada i de qualitat a totes les persones hospitalitzades arran d'aquesta tragèdia que es trobin en sòl espanyol. Tercer, instar el govern de l'Estat a habilitar l'accés a les oficines establertes a les fronteres de Ceuta i Melilla per a les persones que manifestin la voluntat de sol·licitar protecció internacional. Quart, instem els grups polítics del Congrés dels Diputats l'obertura de manera immediata d'una investigació independent per aclarir aquesta tragèdia humana i derivar les responsabilitats polítiques i penals corresponents en col·laboració amb les delegacions diplomàtiques de la Unió Europea presents en el territori. I cinquè, comunicar la present declaració i els acords de la presidència del Govern de l'Estat als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés i Senat i Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis. Santa Perpètua de Mogoda, 30 de juny del 2022. Muchas gracias a todas las personas que habéis asistido a este pleno dando apoyo a la declaración presentada por Santa Perpetua Solidaria. Toda nuestra solidaridad a las personas y familias que están viviendo esta tragedia. Muchas gracias. Passem, doncs, a torn de paraules.
Algun comentari? Alguna paraula? Molt bé, doncs donem la proposició per llegida. I ara sí, passem a l'ordre del dia del ple, excusar la presència del senyor Jordi Navarro, que per motius laborals no pot assistir a aquest ple. Dels punts d'ordre del dia d'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 5/2022. Alguna qüestió respecte a l'acte? Doncs la donem per aprovada. I el següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? El senyor Bonàs té la paraula. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Jo voldria fer una pregunta sobre la sessió ordinària de la Junta de Govern Local del passat 14 de juny del 2022, és la sessió número 22, on s'aprova un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i l'empresa Amazon. Aquest conveni diu literalment que les dues parts manifesten que entre el condicionat de la llicència d'obres es preveu que les parts subscriguin un conveni de col·laboració per l'execució d'una sèrie de mesures que millorin la mobilitat en determinades vies en les quals s'incrementarà la circulació a conseqüència de la nova activitat logística en el municipi. I veient que és d'interès comú, aquesta millora de la mobilitat generada es considera adequat implantar mesures correctores i actuacions de col·laboració amb l'administració pública que són necessàries pel correcte funcionament de l'empresa i l'entorn. Quan ens anem als compromisos, l'únic compromís de l'Ajuntament de Santa Perpètua diu que l'Ajuntament de Santa Perpètua redactarà i aprovarà el projecte d'urbanització del carrer València a fi de millorar la mobilitat dels voltants del centre logístic per a l'adequat pas de vehicles entre el carrer Creueta i carrer Escorxador i executarà les obres indicades. El compromís d'Amazon és comprometre's i obliga davant de l'Ajuntament de Santa Perpètua a una vegada s'hagi urbanitzat aquest carrer València a fer front econòmicament a la seva execució amb un import màxim de 242.000 euros. Llegint tot el conveni ens preguntem que parla de diverses mesures correctores de mobilitat de l'entorn i a més ho veiem concretat amb la urbanització d'aquest carrer València. La pregunta és quines altres mesures correctores de mobilitat s'executaran amb aquest conveni amb l'Amazon, si així ho deia la prèvia del condicionat de la llicència d'obres. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Regidor, senyor Delino, vols contestar, sisplau? Sí. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidors, regidores, veïns i veïnes de Santa Perpètua. No tinc tota la informació, com vostè pot entendre, no la tinc en aquest moment. Sí que li puc dir que és un acord de col·laboració entre la logística Amazon i l'Ajuntament per millorar la mobilitat en el conjunt del polígon on està instal·lada i també la part que afecta a la vialitat general del municipi i que una de les propostes, una de les accions, és aquest acord per reurbanitzar el carrer València i la zona d'accés al conjunt de la vialitat. Però en tot cas, per la propera sessió o la setmana vinent li fem arribar una contestació per escrit perquè vostè tingui més informació. Molt bé. Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals amb el primer punt de l'ordre del dia, que és aprovació del nou reglament de control intern. Endavant, regidor. Gràcies, novament. Disculpin, tinc la garganta fatal. Jo, si em permeten, emmarcaria, si em permet, l'exposició, perquè és un plenari eminentment formal, amb tres punts importants en l'ordre del dia, que fa referència, per una banda, a lo que és propostes de control del frau i també per establiment de codi ètic en la gestió dels recursos municipals, que és el punt següent. I d'altra banda també aquest nou reglament de control intern. Recordin que tenim un reglament de l'any 2020 i ara fem una actualització d'aquest reglament, que és l'eina que ens dotem internament
per establir mecanismes d'eficàcia, de millora en el control de la gestió. I així mateix, el punt 2.9 de l'ordre del dia, que és el donar compte del fruit del reglament de control intern, de la gestió de la intervenció municipal, pel que fa al que és el donar compte de l'informe anual dels resultats del control intern que s'estableix a l'article 213 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals de l'any 2021. En el fons, i una part és cos normatiu que entra en vigor a partir de que els acords tenen la seva eficàcia, l'altra és què ha fet l'Ajuntament, què ha fet en aquest cas els serveis interns de l'Ajuntament, la intervenció en aquesta matèria de control intern i una sèrie de recomanacions que és el que hem de fer, que s'ha de fer des de l'Ajuntament per millorar i que algunes de les coses que han passat, que s'han fet malament o que no s'han fet correctament, no tornin a passar. I en aquest sentit, jo crec que és fet del conjunt de la corporació, tant pel que fa al control intern com el pla de mesures antifrau de la corporació municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua, és un compromís amb aquest desenvolupament de les iniciatives i actuacions que consoliden la integritat de la gestió corporativa i que milloren i que han d'afavorir una millora de les persones en les institucions. I és aquesta voluntat que, pel que fa al 2.2, que és el pla de mesures antifrau, ha vingut donat pel que coneixem com el pla de recuperació i transformació i resiliència, però també afecta, abastarà el conjunt dels recursos que l'Ajuntament de Santa Perpètua gestiona. El mateix que fa el reglament de control intern. I aquest marc normatiu del que ens estem dotant, del que ens dotem, que ja teníem un reglament de control, però l'actualitzem amb el que ens ha dit els diferents acords ministerials dels últims dos anys, aquest marc normatiu implica, entre d'altres exigències, adaptació en els procediments de gestió i dels models de control per tal de garantir el que ens han dit els plans de recuperació i resiliència i el que ens diu la normativa actual en la gestió del conjunt de fons i recursos que gestionem amb subjecció a principis de bona regulació, d'eficàcia, de proporcionalitat, de seguretat jurídica, de transparència i d'eficiència. És a dir, el punt 2.1 i el punt 2 de l'ordre del dia i el donar coneixement del que ens ha passat el 2021, el que fa és que reforcem els mecanismes de prevenció, detecció i correcció del frau, de possibles fraus, de possibles corrupteles, de conflictes d'interès que puguin haver-hi. O sigui, estem reforçant la prevenció, la detecció i la correcció de totes aquestes possibles situacions que es poguessin donar, si és que se'n donessin. I, d'altra banda, així mateix, el Servei de Govern Obert i d'Administració Electrònica està impulsant l'elaboració d'un codi ètic i de bon govern. És a dir, aquest codi ètic tindrà per objecte l'impuls de la cultura ètica, la transparència i la responsabilitat social en el conjunt de l'organització. Serà una altra norma més que haurem de... un altre marc normatiu més que haurem d'aprovar en aquesta corporació. En tot cas, aquesta normativa i d'altra que es desplegarà en l'Ajuntament, el que farà és que al final tindrem el que altres administracions en les que també ens emmirallem nosaltres han anomenat un sistema normatiu d'integritat institucional, que és el que defensem el conjunt de la corporació municipal i, efectivament, l'equip de govern. Molt bé. Comentaris respecte al punt 2.1? No? Doncs passem al 2.1, aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Algun comentari respecte al punt 2.2? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions?
queda aprovat per unanimitat. Passem al 2.3, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 23/2022. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Estem davant d'una modificació del pressupost per import de 499.028,42 euros. Una part important, si em permeten, d'aquesta modificació fa referència a l'increment de preus en el subministrament dels serveis, energia elèctrica, aigua, gas. L'aigua és menor, són 200 euros, de 200 i 200 euros en quant a l'afectació, però sí que és veritat que tenim un sobrecost en la prestació de serveis com subministrament elèctric i gas, i que ens obliga a que no arribem al final de l'exercici, amb la qual cosa hem de fer aquesta actualització dels crèdits de les diferents partides. I d'altra banda, el que també plantegem és en el cas de les instal·lacions esportives estem fent un canvi, una transferència interna de partides d'una partida d'inversions que tenia un saldo de traiem 102.000 euros i el traslladem a la partida del costat de la 632 a la 631 per unificar en aquest cas crèdits disponibles a les diferents partides que permetin poder que els nous equipaments es puguin realitzar en garanties. En aquest cas estem parlant de la licitació en un futur immediat del nou skatepark que s'ha treballat amb un conjunt de nois i noies del municipi, amb participació directa d'aquests nois i noies del municipi. I d'altra banda, també el que fem és dotem un crèdit per atendre despeses diverses que tindrem en la creació del futur Museu de la Indústria Viva i el Treball. En total, 499.028, finançat bàsicament amb romanent de tresoreria per despeses generals. Gràcies, regidor. Algun comentari? No? Doncs passem a l'expedient aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Molt bé, passem al punt 2.4, que és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 5.086J. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. El 2.4 i el 2.5 són idèntics, són dos reconeixements extrajudicials de crèdits. Són aquelles factures que de l'exercici anterior, però que han entrat físicament a l'exercici actual i que, per la seva incorporació al pressupost vigent, com ja saben vostès, hem fet molts, desgraciadament, a la llarg de la legislatura, té aquest nom tan especial de reconeixement extrajudicial de crèdit. Estem parlant al 2.4 d'una factura d'un mòdul d'un programa informàtic per import de 696,96 euros i també, per altra banda, d'una factura del mateix proveïdor, el mateix mòdul de gestió d'altre servei, per un import de 1.166,44, que són el 2.4 i el 2.5. Això sí que les hem de votar. Per separat. Passem al 2.4, a l'aprovació del 2.4. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipal, republicà i de Ciutadans. Passem a la votació del 2.5. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció del grup municipal republicà i de Ciutadans.
Gràcies, secretari. Passem al punt 2.6, que és donar compte dels informes de fiscalització de la intervenció i dels informes d'intervenció d'expedients de tramitació ordinària del número 192 al 240. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. És el tràmit ordinari de donar compte dels informes de la intervenció. Són els informes ordinaris. Tenen el llistat, ja és el sistema que fem trimestralment i aquí tenim el llistat dels informes. El punt 2.7 és donar compte dels decrets d'alcaldia relatius a l'article 218.1 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu de 5 de març. El regidor té la paraula. Aquests són els que també coneixen vostès, que són els que tenen un reparament. En aquest cas estem parlant de 4 decrets per diferents serveis, dos del 4 del 4 i un del 5 del 5 i un altre del 9 del 5, de diferents contractacions realitzades per l'òrgan de contractació. Són els que tenen reparament, que s'aixeca el reparament una vegada que l'òrgan gestor emeta l'informe de justificació de la contractació. Gràcies, regidor. I passem al darrer, perquè el 2.9 el regidor ja l'ha anticipat. El punt 2.8 és donar compte dels informes d'intervenció relatius a omissió de la funció interventora en la tramitació de determinats expedients. Són informes d'intervenció del 21 del 4 i de l'1 del 6 en relació a diferents relacions de factures, equips d'oficina, gestió de correspondència i el que abans hem incorporat, un dels que hem incorporat en el reconeixement extrajudicial de crèdit, estem parlant de 5 informes que en donen coneixement al plenari. Està en l'expedient del plenari, els regidors i les regidores han tingut accés amb ell. Cap qüestió? Molt bé. Doncs passem al punt 3, que són proposicions dels grups municipals. Hi ha una única proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, de suport a la celebració del 28 de juny, Diada de l'Alliberament Afectiu, Sexual i de Gènere. El secretari en farà la lectura dels acords. Primer, comprometre'ns a continuar treballant perquè Santa Perpètua de Mogoda sigui un lloc segur i amable en el qual viure la diversitat sexual, afectiva i de gènere de manera plena i normalitzada, fomentant actituds positives de suport i de no discriminació cap a les persones LGTBI+, al mateix temps possibilitar espais i llocs de trobada i relació, així com a contribuir al desenvolupament del teixit associatiu LGTBI+. Segon, incrementar els recursos tècnics i econòmics pel desenvolupament de polítiques per a la diversitat afectiva, sexual i de gènere, ampliant el pressupost municipal en matèria de polítiques LGTBI+, garantint alhora les condicions perquè les polítiques LGTBI+, es prioritzin i es consolidin a través del futur primer pla local LGTBI+, per a la diversitat afectiva, sexual i de gènere de propera aprovació. Tercer, desenvolupar i consolidar els serveis municipals d'informació i atenció a les persones LGTBI+, assegurant que es destinen prou recursos econòmics i personal tècnic especialitzat per garantir informació, atenció i assessorament sobre salut, treball, habitatge i recursos per a persones LGTBI+, així com suport i acompanyament jurídic i psicològic. Quart, desenvolupar polítiques de prevenció de la LGTBI+ fòbia amb recursos de formació adreçats al personal tècnic de l'Ajuntament i sensibilització cap a la ciutadania, que facin de les nostres ciutats i pobles espais segurs per a la diversitat sexual i de gènere en totes les seves manifestacions. Cinquè, dotar en l'àmbit de l'atenció en violències de recursos al Servei d'Atenció Integral a les Persones LGTBI+, local i o comarcal, per garantir a les persones LGTBI+, que pateixen o es troben en risc de patir qualsevol classe de violència o discriminació, el dret a rebre de manera immediata una protecció integral, real i efectiva. Sisè, desplegar estratègies per a la promoció dels drets laborals de les persones LGTBI+, tals com l'adaptació i millora de la capacitat de resposta dels serveis d'inserció laboral, la incorporació a les convocatòries de subvencions criteris
d'igualtat d'oportunitats, la incorporació de la perspectiva de diversitat sexual i de gènere en programes municipals d'ocupació i d'inserció laboral adreçats a col·lectius vulnerables. Setè, donar trasllat d'aquests acords a tots els grups del Congrés dels Diputats, al Ministeri d'Igualtat, al Govern de la Generalitat, a la Conselleria d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, a tots els grups del Parlament de Catalunya, a les entitats membres del Consell Nacional LGTBI, la xarxa de municipis LGTBI de Catalunya, la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Trans i Bisexuals i les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. I passem al darrer punt, que són precs i preguntes. Paraules? Molt bé, té la paraula el senyor Juan José Suárez. Endavant, regidor. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes para los compañeros que formamos este pleno municipal y, por supuesto, bienvenido a los ciudadanos que se encuentran aquí presentes y a los que nos siguen por los diferentes medios. La pregunta va dirigida para la señora regidora del Servicios Sociales y consiste en que nuestro grupo ha tenido diversas reuniones con usuarios de este servicio, solicitantes de ayuda, en concreto para servicios básicos de luz, agua y calefacción, que nos comentan de que a finales del año pasado al parecer hubo un cambio en las solicitudes, muchas de ellas ya estaban hechas, y eso ha conllevado un retraso por volumen de trabajo y que a día de hoy aún no está subsanado del todo y que hay bastante retraso en la concesión de estas ayudas. La pregunta serían dos. La primera, si esto expuesto por este regidor es cierto y, en caso de ser cierto, ¿cuál es el motivo para que esta situación se esté dando a día de hoy? Gracias. Gracias, regidor. Té la paraula el señor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Yo simplemente era para dejar constancia y volver a transmitir el descontento de este grupo municipal con el uso que estamos haciendo de las declaraciones de la Junta de Portavoces. Se lo he transmitido esta mañana cuando hablábamos, la que hemos hecho hoy. Nosotros creemos que las declaraciones institucionales deberían ser, y las declaraciones de la Junta de Portavoces en este caso deberían ser al unísono, deberían ser temas en los que todos estuviésemos al 100% de acuerdo. Hoy no ha sido el caso y en todas las que recuerdo tampoco ha sido el caso. Al final se está haciendo un uso un poco torticero, a mi forma de ver, del reglamento, para esquivar el curso normal de lo que deberían ser mociones. Lo que ha pasado hoy, lo que ha pasado en otras ocasiones, debería haber entrado como una moción de urgencia, porque es lo que es, porque los hechos son cuando son y acontecen cuando acontecen, pasar esa urgencia y debatir esa moción como una moción que es. Y no, al tener ustedes la seguridad de que no van a pasar, por el motivo que sea, esa urgencia, corarlo como declaración de la Junta de Portavoces, cuando le digo que lo que nosotros creemos es que esas declaraciones deberían ser temas que de verdad en los que todos estuviésemos de acuerdo y hubiese un acuerdo generalizado, como por ejemplo hoy esta moción que hemos aprobado por unanimidad, ¿no?, por los derechos del colectivo LGTBI, o por ejemplo las que también aprobamos por unanimidad normalmente contra la violencia contra las mujeres, etcétera. Simplemente quería dejar constancia de esto y ya está. Muchas gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Montserrat Viñallonga. Bon vespre a totes i a tots. El grup republicà volíem aprofitar per seguir parlant una mica més d'això del mes de l'orgull. I per què? A Santa Perpètua, per exemple, al nostre municipi, tenim un lema molt bonic, i és estima com vulguis, amb un logo molt bonic, i això és el que desitjaríem, que totes les persones siguin de l'orientació sexual que siguin, de la raça que siguin, així que poguessin estar-se segurs que visquessin en un municipi amable. Però per què reivindiquem el dia 28 de juny com el dia de l'orgull? I és perquè és una lluita. I recordem que la lluita existeix perquè els drets fonamentals, els drets humans, no existeixen, no són iguals actualment per tothom. Per tant, hi ha un munt de persones, i això també passa en el nostre municipi, que a l'hora d'anar a buscar una feina, a l'hora de l'entrevista,
pateixen una discriminació. Per això necessitem lluitar, no només que puguin viure com vulguin, necessitem seguir lluitant. A l'hora d'anar a llogar una casa, a l'hora d'anar-se a comprar un pis, també pot ser que siguin discriminats segons la seva aparença, segons la manera de vestir, segons la parella que tinguin. Doncs hem de seguir lluitant per això, perquè no passi. I no parlem de l'escola. L'escola, fins bueno, la setmana passada vam poder escoltar els adolescents i els infants parlar d'assetjament, parlar de discriminació. Un dels motius d'assetjament i de discriminació més grossos que tenen, que ens ho van explicar ells mateixos, és per aquests motius, per sentir-se diferents. I què els fa sentir diferents? Els fa sentir diferents perquè tots els heteronormatius els eduquem en una societat on no acceptem senzillament que cada un pugui estimar com vulgui aquest lema tan bonic que tenim. Per tant, el prec que fem des del nostre grup republicà és, voldríem saber ben bé com està, necessitem activar ja el pla local de LGTBI+. Necessitem saber a quin punt es troba i després una demanda que també tenim és que no sigui un pla més, un pla que una vegada més ens asseiem un grapat d'heteronormatius a fer unes normes de persones que moltes vegades tenen veu i decisió pròpia i no els escoltem. Perquè moltes vegades quan fem declaracions se'ns apropa gent i ens diuen això que heu dit es queda lluny de la nostra realitat. I volem que aquest pla que fem, aquest pla que començarem, nosaltres reivindiquem que estigui fet, val? Per tots. Per tots i per totes, i que identifiqui a tothom. Des d'aquests joves que ens van venir a demanar ajuda, explicant-nos que se senten diferents i que se senten discriminats, i a tothom. Què ens fa falta per això? Ens fa falta doncs, que l'Ajuntament, i això ens donarà el pla, ens fa falta que l'Ajuntament eduqui amb la diversitat, que ja ho fem, però necessitem un pla que ho digui, que sigui del color que sigui l'Ajuntament, ho segueixi fent. Que vetlli per la formació de totes les persones que treballen per i a Santa Perpètua. Necessitarem que l'Ajuntament faci una diagnosi de la realitat de les persones LGTBI+, al nostre municipi. I necessitem que així ens puguin ser reconegudes els seus drets i a més, sàpiguen dels serveis que tenim l'Ajuntament, que moltes vegades no estan prou reconeguts, perquè fins i tot a la pàgina web, quan entres, hi ha les sigles, que si cliques sí que t'obre, però aquelles sigles són difícils de saber. No volen dir res. Si no estàs posat una mica en el tema, així, dius, saps? Sí, saps? Vull dir, però hi ha totes les... Has d'anar clicant una a una per veure. Necessitem això, que aquest pla entri en vigor i que estigui fet per totes i per tots i des del col·lectiu. Doncs moltes gràcies. Doncs té la paraula la regidora, la senyora Sandra Gómez. Endavant, regidora. Bona tarda a totes i a tots. Doncs m'agrada molt que facis aquest prec, Montse, perquè no en l'última informativa, sinó l'anterior, del mes anterior, sí que us vaig comentar a l'oposició que necessitaven la vostra col·laboració, perquè durant el meu temps de baixa el tècnic es va posar en contacte amb vosaltres i sembla ser que no va tenir resposta. Això és el que tinc, d'acord? ¿Vale? Doncs us van tornar una altra vegada a fer un correu per participar, dir-vos que en el temps de fer les enquestes que es fan com es fan sempre quan es fa un pla i de més, s'ha tingut en compte no només a tota la ciutadania, perquè es penjava com es fa sempre a les enquestes i es feia un Word Form, com es diu? Google Form, gràcies. Es va fer un Google Form, es va arribar a joventut, es va fer des de joventut també, però també es va tenir en compte
representant en persones que coneixem, que són del col·lectiu i que volien col·laborar, perquè alguna vegada s'han aprovat els serveis, els que s'hi coneixen, com tu dius, que reconeixen les sigles i que volen participar, els hem tingut en compte. Estem parlant, si no, parlo de CAP, crec que són unes 10 o 12 persones que han participat en aquest sentit, que són membres del col·lectiu, o sigui que els hem tingut en compte. En quin punt estem? Doncs intentarem a veure si el podem portar a aprovació en el ple del mes de juliol. Es tenia que fer en aquest, però amb motius això, que ens feien les enquestes i no ens arribaven les respostes i tornaven a ampliar el temps de poder-ho fer, doncs ens han redarit això. Si no s'hagués aprovat avui, però una vegada jo ja he tornat, he dit això s'ha d'aprovar i hem de tirar endavant. Dir-te que abans de portar-ho a aprovació, fins i tot estem portant accions a terme que estan al pla d'acció, com pot ser el tema de formació. Ens hem format, estem fent formació a nivell polític i tècnic, ens queda, crec que és demà, quan es fa un altre al servei d'atenció directa al públic, perquè creiem que és molt important, i un dels altres que també estic molt content i d'aquí a res començarem a portar-ho a terme també, és una formació també a l'atenció primària, que també ens han demanat a la Florida, que és on tenim a la CIR, on van suposadament les dones a fer-se el reconeixement, doncs n'hi ha homes trans que necessiten aquest servei i quan arriben a recepció, la recepció que tenen, no, la mirada que reben no és la més adequada per ells. Llavors tot això també ens hem coordinat amb atenció primària i també es farà una formació conjunta tant amb l'Ajuntament com amb atenció primària. Gràcies, regidora. Passo la paraula a la regidora de Serveis Socials, la senyora Ana Bajo. Endavant, regidora. Hola, bona tarda. En referència a si ha habido un cambio de solicitud de ayudas, no. Ha habido un cambio de forma de entregar las ayudas y de cómo... A ver, te lo explico. Antes hacíamos una convocatoria. Una convocatoria tenía un inicio y tenía un fin. Empezaba en enero y acababa en diciembre. Normalmente acababa en primeros de diciembre. ¿Qué hemos hecho? Hemos pasado de dar ayudas sociales a dar prestaciones sociales. Eso nos permite que no haya convocatoria, con lo cual no tiene fin. Ya no tendremos este impasse en el tiempo que sí que había en un par de meses que entre cerrábamos año y abríamos año, pues se quedaba aquí en medio. Este ha sido el atraso que hemos podido encontrar, pero esto ahora ya no va a parar. No ha parado, de hecho, no. Hemos empezado a trabajar y no ha parado. Esta es la diferencia que hay. Y siempre las ayudas que entraban en noviembre, finales de noviembre, primeros de diciembre, se pasaban a enero, ¿vale? Y este año lo que hemos pedido ha sido que se volvieran a presentar de la misma manera, pero había que volverlas a presentar porque ya no había convocatoria. Había una prestación social que esto ya es una rueda que no va a parar. Antes empezábamos en enero, mediados de enero, y acababa a primeros de diciembre. Ahora ya no para. No hay convocatoria, con lo cual no hay fecha. No sé si me he explicado bien. Sí, sí. ¿Vale? Este es el tema. Que ha empezado un poquito más tarde, pero esto ya está rodando desde hace bastantes meses. O sea, todo el mundo que ha presentado las ayudas las tiene que haber en un periodo normativo de siempre, tiene que haber recibido las ayudas. De todas maneras, perdón, adelante, regidor, endavant. Señora regidora, por sus palabras entiendo de que usted no sabe con exactitud si existe retraso a día de hoy, porque era la base más importante de mi pregunta, perdón, saber si usted tenía conocimiento de que existieran retrasos o no, porque eso es lo que nos transmiten los usuarios del servicio. Pues ahora mismo no le puedo decir si hay retraso o no, que puede haber retraso. Es posible, pero al final no es una cuestión de que tú hoy presentas, mañana recibes. Esto no funciona así, ¿sabes? Tiene un proceso. Y entonces, normalmente, el que presenta una ayuda en enero, pues la puede cobrar en febrero o en marzo, a primeros de marzo. Normalmente los periodos vienen a ser siempre los mismos, siempre han sido así. De todas maneras, siempre dispuestos a revisar, a mirar, y si hay alguna persona que usted le ha comunicado, lo que tiene que hacer es dirigir a los servicios sociales, porque a veces se hace un comentario y hay alguna altra causa externa que fa que aquella prestació en concret es retrasi per algun altre motiu. La persona que vostè li hagi dit, aquí evidentment no s'han de dir noms i cognoms, però vostè adreça als serveis socials i en privat amb la regidora sí que li pot dir per mirar si hi ha algun factor
aliè extern que hagi pogut fer que s'hagi retrasat el pagament d'aquesta prestació. Però són uns temps que van tabulats i que estan ja programats i, per tant, es respecten i s'han... Però si hi hagués alguna cosa, repeteixo, regidor, vostè parli-ho amb la regidora, adreci aquesta persona i es mira el cas concret a veure com està la situació. Gràcies. I per acabar, responc jo mateixa al comentari que ha fet el senyor Kevin. Aquest matí ho hem estat comentant. Hi ha diferència entre la declaració institucional i la moció. Nosaltres sabem, potser el públic no, les persones que ens escolten, que tenim uns plaços màxims, que també ho hem estat parlant aquest matí, de presentació de les mocions, que són el dilluns abans de la celebració del ple. I també sabem, tots els que formem part d'aquest consistori de la Junta de Portaveus, que si es presenta una moció fora de temps, si no hi ha unanimitat i tots estem d'acord, no pot passar al ple. Per tant, aquest ha estat el motiu que Santa Perpètua Solidària ha presentat aquesta declaració, fruit que si ho presentava com a moció no l'haguessin pogut portar en aquest ple i, evidentment, és una cosa que pel mes que ve segurament ja no hagués tingut el sentit de poder-la fer avui. No és que eludim les mocions d'urgència, és que o complim els plaços o queden fora de normativa tal i com tenim acordat nosaltres. A mi m'agradaria, i de fet aquesta és la voluntat, i vostès ho saben, que quan es presenta una moció, ho he agraït en altres moments i ho torno a agrair en aquest ple, començant per tots els portaveus, i m'incloc jo mateixa, sempre intentem de buscar el màxim de consens, fer aquelles modificacions pertinents perquè tots li puguem donar suport. Ara, també comprendrà vostè que seria molt estrany que sempre tots estiguéssim d'acord amb tot. Al llarg de la història, i porto uns quants anys amb aquest Ajuntament, s'ha donat, hi ha mocions que van subscrites per dos grups, per tres, unanimitat, doncs mira, jo penso que amb aquest mandat potser és el mandat que més unanimitat estem tenint en moltes mocions fruit d'aquesta bona predisposició i flexibilitat que tenim les persones que formem part de la Junta de Portaveus. Però repeteixo, cada partit té la seva ideologia i hi ha temes és que pensem diferent, que no és ni bon ni és dolent, senzillament pensem diferent. Per tant, n'hi ha algunes que no van subscrites pels quatre grups en aquests moments que estem al consistori. Sempre intentem que sigui el màxim possible, però en ocasions no ho aconseguim, i és normal, és del tot normal. Per tant, jo penso que estem seguint la dinàmica normal, que sempre i quan puguem estar d'acord sempre busquem el consens, però també és normal i natural i fins i tot seria estrany, repeteixo, que sempre coincidíssim amb tot. I el tema és aquest, fruit de que estàvem fora de temps, que estava fora de plaç i s'ha presentat com a declaració. Jo penso que les declaracions també tenen la seva cabuda en aquest ple. De fet, amb el nou ROM, entre totes i tots hem consensuat que continuaran figurant la manera d'articular declaracions institucionals, i sé que és veritat que el més normal i habitual és que tots els temes que es presentin dintre dels plaços establerts es presentin formant moció, però hi cabran les dues coses. Molt bé, regidor. Doncs moltes gràcies. Gràcies a tots i a tots que heu assistit a aquest ple i a les persones que ens estan escoltant per ràdio. S'aixeca el ple. Gràcies.